les lectures d'avui, estimats germans i germanes, que són les que corresponen a aquest primer dissabte de la setmana primera de Quaresma, ens conviden a la radicalitat. La lectura del llibre del Deuteronomi reprèn el tema de la confessió de fe d'Israel. Cal estimar Déu amb tot el cor i amb tota l'ànima, i l'aplica a l'obediència i a la pràctica d'allò que Déu vol. Obediència i pràctica perquè la nostra fe està feta de conviccions i d'obres. Les unes sense les altres no se sostenen. Confessar la Trinitat de Déu, Pare, Fill i Esperit Sant, i confessar l'encarnació d'aquest Fill en la persona de Jesucrist, serà sempre el centre ineludible, el fonament, allò que els antics en deien el punctum stantum et cadentem, el punt on tot se sosté o tot cau del cristianisme. A la nostra societat s'intenta a vegades prescindir d'aquest nucli i presentar la fe cristiana com una mena de voluntariat, fet només de valors humanistes, de compassió, d'una antropologia que sembla ometre la dimensió genuïnament creient. El voluntariat està molt bé, i els joves que ens acompanyeu avui fent de voluntaris feu un gran servei, però nosaltres volem alguna cosa més. Estic segur que vosaltres també. Nosaltres comencem en un altre lloc. Nosaltres tenim el nostre origen i el nostre destí en la persona de Jesucrist, encara que sigui difícil i que alguna gent no ens comprengui. Però de la confessió, el Senyor ens demana que passem a l'acció, i no a una acció qualsevol, sinó aquella que arriba a l'amor més fort, a l'amor més contradictori, a l'amor als enemics. Això és el que ens deia l'Evangeli. Estimar d'aquesta manera és allò que ens apropa al Déu gran i fort, al Déu misericordiós, que com resem en aquesta Quaresma, però, es deixa vèncer per la nostra humilitat i la nostra penitència. Mantenir-se ferms en l'exigència evangèlica no ha estat mai fàcil. En el fons és un do de Déu, i per això en aquest camí de radicalitat ens ajuden els testimonis privilegiats que nosaltres venerem i que l'Església proclama sants. Entre ells, Sant Josep Maria Escrivà de Balaguer, que amb les seves obres apostòliques va marcar la vida de tanta gent, i encara ho fa avui, i enriqueix la comunió dels sants, i el beat Álvaro, que el va seguir en la seva missió. La majoria de vosaltres, gairebé tots vosaltres, coneixeu molt millor que jo el carisma de Sant Josep Maria. I no pretenc ser jo qui us digui a vosaltres una paraula avui sobre el seu ensenyament. Però en les lectures, tant l'autor del Deuteronomi com Jesucrist a l'Evangeli conviden tothom a la santedat, a la radicalitat, com us deia al principi de l'Evangeli. I Sant Josep Maria prengué aquesta idea i li dedicà la vida. Convidar cristians a seguir Jesucrist i el seu Evangeli. L'assemblea d'avui, aquesta celebració, és una mostra que l'empremta que ell deixà en aquesta idea de ser deixeble va arrelar profundament a la nostra terra catalana, com ho va fer en tot el món. Jesucrist ha vingut a nosaltres per explicar-nos humanament qui és aquest Déu bondadós, aquest Déu que perdona, aquest Déu humil que no s'imposa, que deixa a cadascú de nosaltres la decisió final. Per això la nostra llibertat és tan important.
Déu es vol fer especialment present en algunes persones i també en alguns llocs. Pertany a la seva divina voluntat fer-ho així. Els monjos de Montserrat, almenys és la meva percepció, som testimonis de com Déu habita aquest santuari de la Mare de Déu i estem al seu servei, acollint, pregant, conscients que ell fa molt més que nosaltres i voldríem donar un testimoni amb la nostra vida de pregària. En aquesta dinàmica d'acolliment i de testimoniatge, hem de situar l'amistat de Sant Josep Maria amb la comunitat de Montserrat, que s'inicià ja en els anys de la Guerra Civil amb la comunitat de Montserrat exiliada a Navarra i que van personalitzar sobretot els nostres germans, el pare Abat Gusi i molt especialment el pare Abat Aureli Maria Escarrer, amb qui Sant Josep Maria es va relacionar fraternalment i amicalment durant tota la seva vida. Tenim la sort de tenir a l'abast de tothom la correspondència entre ells dos, publicada recentment, i una narració també molt acurada d'aquesta relació. A Montserrat, Sant Josep Maria va poder viure la devoció a la Mare de Déu que havia ja marcat la seva vida des de l'oferiment d'infant a Torre-Ciutat fins a la seva mort i que ell volgué deixar a l'obra. A Jesús s'hi va i s'hi torna per Maria. La Mare de Déu és el foc que sense consumir escalfa, com diem en la visita espiritual del Beat Torres i Bages. Per tant, la que sap estimar sempre a aquella distància adequada per donar-nos la vida de l'esperit sense ofegar-nos. I tal com ho fa ella, ens ajuda a nosaltres també a fer-ho així, assenyalant-nos sempre el veritable sol de justícia, el Crist, aquell qui realment estima incondicionalment. El Beat Àlvar també fou acollit a Montserrat. Va passar a Montserrat una o dues setmanes santes i, a més d'aquesta devoció mariana, també va poder viure i compartir la nostra tradició litúrgica, quelcom que després va recordar tota la vida. Tant d'un com de l'altre, en donem gràcies a Déu i ens fem conscients que, sense saber-ho, procurant de mantenir-nos fidels a aquest carisma d'acolliment benedictí i, sobretot, per la gràcia de Déu que, a través de Santa Maria, atrau els seus devots com a pelegrins a aquesta casa, tenim el privilegi de ser espectadors de primera fila de les obres que Déu va fent en els seus servents. I per això hem vist passar molts homes i dones que després hem venerat com a sants quan l'Església així els ha proclamat. Per això, fent-se ressò d'aquesta idea amb unes frases boniques, en l'himne que el nostre poeta, mossèn Jacint Verdaguer, va escriure l'any 1880, quan aquest santuari de Montserrat va voler celebrar el mil·lenari del trobament de la imatge de la Mare de Déu, no de la fundació del monestir, que és el que començarem a celebrar enguany. En aquell moment se celebrava també l'inici, per dir-ho així, de la devoció montserratina. Mossèn Verdaguer deia: «Els sants de la nostra terra passen per la vostra serra quan pugen cap al cel». Molts sants han passat per Montserrat, de Sant Ignasi a Sant Joan Pau II. I així com de tants d'aquests fills i filles de Déu n'hi ha un memorial al camí de Sant Miquel, era important poder acollir un relleu per a testimoniar el pas de Sant Josep Maria i del Beat Àlvar com a pelegrins de la Moreneta i fer-ne exemple de tants seguidors seus que a partir d'avui el veuran i el visitaran, per encara d'una altra manera
presentar-los com a deixebles de Jesucrist que crearen un carisma vàlid i fructuós pel creixement del poble de Déu. Déu vulgui continuar servint-se d'aquest lloc perquè el seguiment radical de Jesucrist i de l'Evangeli continuï en el món. I espero que avui donem encara un altre pas en l'amistat de les nostres institucions, especialment amb aquesta part de l'obra que peregrina a Catalunya, cridats tots a testimoniar la fe en Déu, l'Evangeli de Jesucrist i l'amor a Santa Maria. Reverendíssim per Abat, moltes gràcies per les seves paraules de la homilia, molt sentides. Avui és un dia... Avui és un dia en què el Senyor inspira un sentiment d'agraïment i de joia en el cor de tots, especialment els que estem aquí presents. És un dia d'agraïment per l'acollida i l'afecte que l'obra rep i sent per part de l'Abadia de Montserrat des del 1941, encara que, com ens han dit abans, ja van coincidir amb la comunitat dels monjos benedictins d'Andorra. Però l'any 41 el beat Álvar del Portillo va estar aquí per primera vegada per saludar a l'abat Aurelis Carrer. Més endavant, el 1943, el beat Álvar va passar aquí la Setmana Santa, com bé ens han dit a la homilia. No ens havíem confabulat, però semblava que teníem els mateixos papers. I al setembre d'aquell mateix any, Sant Josep Maria va venir per primer cop a visitar Montserrat, convidat pel qui esdevindria, com es veu, no?, la seva correspondència, un gran amic que seria el pare Aurelis Carrer. A més, el 1954, a la festa de la Mare de Déu de Montserrat, Sant Josep Maria va ser curat de la diabetis després d'un atac fortíssim que va estar a punt de morir. Així doncs, des d'aquells convulsos 40 a Barcelona fins ara, l'obra ha estat sempre a l'abric del seu mantell blau de la nostra mare. L'abadia, durant 83 anys, ha fet com de canal de gràcia mitjançant el qual ha arribat la maternal ajuda de la Reina del Cel a l'Opus Dei. En segon lloc, avui és un dia de joia perquè pels fidels cristians i particularment els catalans, pujar a la Santa Muntanya és sempre causa d'alegria. Des d'aquí, la Mare de Déu, com un far de llum que mai no s'exhaureix, es mostra en el camí com a bon port, és a dir, cap al seu fill. Com deia Sant Josep Maria, a Jesús sempre s'hi va i s'hi torna per Maria. Demanem, doncs, que l'estel de Montserrat il·lumini la catalana terra guiant-nos cap al cel. Moltíssimes gràcies, doncs, en nom del prelat de l'obra, Monsenyor Fernando Ocariz, que ha seguit de prop el procés de realització de l'escultura i les mostres de cordialitat i afecte de l'abadia de Montserrat envers l'obra. Per la prelatura, pels seus membres, cooperadors i amics, és un gran honor tenir la figura del seu fundador al camí de Sant Miquel. Permetin per abat que per justícia aprofiti també la benentesa per agrair a tanta gent, segur que em deixaré algú, però bueno, jo ho intentaré, per agrair a tanta gent que ha fet possible que avui estem aquí celebrant aquesta festa, lògicament el personal de l'abadia, els fidels de la prelatura que han estat cuidant fins als petits detalls perquè tot això sortís bé avui, els cooperadors, els benefactors, l'escultora, no?, la Rebeca, i ho haig de dir també al meu predecessor en el càrrec, mossèn Ignasi Font, ja que ell va ser qui va iniciar aquestes gestions, jo les he aprofitat i les ben aprofitat, però qui va començar va ser ell, per tant és de justícia també agrair-li. Però faig una menció especial a l'abat emèrit Josep Maria Soler, i pensava en detalls, no?, tants detalls que ha mostrat al llarg del seu mandat
la seva benevolència cap a l'obra, el seu carinyo cap a l'obra. Faig referència només a tres, però hi ha forces més detalls. L'any 2002 va presidir precisament aquesta basílica la Missa d'Acció de Gràcies pel centenari de Sant Josep Maria. Més endavant va donar la seva autorització perquè es treballés a l'arxiu de l'abat Escarrer la correspondència entre l'abat Aureli i Sant Josep Maria. I finalment, l'any 2015, va encapçalar la Missa d'Acció de Gràcies per la beatificació del beat Álvar del Portillo. Per això crec que també és un moment per justícia, per agrair-ho. I acabo amb una última idea que m'agradaria expressar. Montserrat es prepara per commemorar l'any vinent el seu primer mil·lenari. Aquesta celebració projecta en el nostre horitzó la figura de l'abat Oliva, que fundà aquest monestir el 1025, déu-n'hi-do, 1025 ja, un mil·lenni d'anys, com una peça cabdal del seu projecte de recristianitzar la nostra terra. Aquest desig s'ha mantingut ferm mitjançant aquesta comunitat orant-benedictina al llarg d'aquests segles. La seva tasca ha resultat providencial moltes vegades, la d'aquesta comunitat, amb la seva oració i amb el seu treball, i penso especialment en els segles de la modernitat. Alhora, em fa vergonya i tot fer la comparació, però ho haig de dir, alhora l'Opus Dei s'apropa modestament, al seu primer centenari. Nosaltres també desitgem la cristianització de la nostra terra, sent fidels al nostre propi carisma de cercar la santificació de la vida ordinària, del treball, de la família. Estimem el món apassionadament i per això volem que tothom conegui a Crist de la mà de la nostra mare. Per això demanem la protecció de la Mare de Déu de Montserrat i junts resem pels propers mil anys de l'abadia, que aquí s'assenta, i acabo com he començat. Gràcies, doncs, per abat. Moltes gràcies, Mare nostra, que ens aixoplugues. Tota la nostra lloança. Adéu, Nostre Senyor. Gloria vos, Senhor Christ, Senhor, ens demorant la vida, la paraula vostra, bendicem cada nostre. En el nom del Pare, i del Fill, i de l'Esperit Sant. Amén. Que la gràcia de nostre Senyor Jesucrist, que és la corona de tots els sants, l'amor de Déu Pare i el do de l'Esperit Sant, siguin amb tots vosaltres. I amb el vostre esperit. Germans i germanes, ara celebrarem aquest ritu i lloarem Déu amb motiu de presentar a la veneració dels fidels aquesta nova imatge de Sant Josep Maria Escrivà i el beat Álvar del Portillo. En primer lloc, cal que ens disposem degudament per entendre bé el sentit d'aquesta celebració. La Mare Església, quan presenta les imatges dels sants a la veneració pública dels fidels, vol sobretot que nosaltres, mirant les imatges d'aquells que han seguit fidelment el Crist, busquem la ciutat futura
i aprenguem el camí que ens mena amb tota seguretat a la unió plena amb el Fill de Déu. Els sants són els amics de Jesucrist i els seus coareus. Són els nostres germans i els nostres millors benefactors que ens estimen, ens ajuden, intercedeixen sol·lícitament per nosaltres i tenen amb nosaltres un admirable llaç de comunió. Us lloem, Senyor, vos que sou sant, perquè, compadit de nosaltres, vau enviar al món el vostre Fill Jesucrist, que ha obert el camí de la santedat i el du a terme. Ell va enviar sobre l'Església que naixia de la Pasqua l'Esperit Sant Defensor, veu que ensenya els secrets de la santedat, alè que inspira fortalesa i suavitat, foc que abrusa d'amor el cor dels fidels i llavor divina que dona fruits abundosos de gràcia. Per això, Senyor, avui us glorifiquem a vos, que amb els dons del mateix Esperit Sant vau enriquir Sant Josep Maria Escrivà en bé de tot el sant poble de Déu. En la seva veneració, l'obra ha volgut col·locar la seva imatge, juntament amb la del Beat Àlvar del Portillo, en aquesta muntanya de Montserrat tan estimada per ells. Concediu, Pare Clementíssim, a tots els membres de l'Opus Dei que, seguint les petjades del Senyor i l'exemple de caritat apostòlica que han vist en ells, siguin un ferment transformador de vida cristiana que porti tota la societat humana a una veritable fraternitat, amb l'esperança d'arribar a aquell dia en què vos ho sereu tot en tots, en la plenitud del regne del vostre Fill, que amb vos viu i regna en la unitat de l'Esperit Sant, Déu pels segles dels segles. El Senyor sigui amb vosaltres. Que us beneeixi Déu Totpoderós, Pare, Fill i Esperit Sant. Amén. Acabem amb el virolai. Gràcies a tots, novament, per aquesta celebració doncs, tan bonica i tan digna. Certament, per aquest camí passa moltíssima gent. Ja heu vist a partir d'ara, doncs, acompanyen tota una sèrie d'altres sants i tant de bo, com deia jo a l'homilia i deia també mossèn Ignasi, la nostra terra catalana continuï sent aquest ferment de santedat i de llavors, de deixebles de Crist i de l'Evangeli. Que així sigui. Yeah.
Gràcies.